Hola. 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 Nom. Òscar. Cognom també? Andreu. Òscar Andreu. L'Andreu no sóc jo. No, Andreu és el cognom. Ah. Tu ets Òscar Andreu. Tu l'Òscar Dalmau. Òscar Dalmau. Ja. Professió, sí. Sí, exactament, sí, en tenim. 35 anys. Jo 36, soc el veterà de la parella. És l'abuela i afegir alguna cosa més. Gràcies. Gràcies per tot. Hem de mirar a càmera o ens hem de mirar les 33 persones que hi ha aquí darrere? Com vulgueu, no? Tu no pots parlar, fas només mímica. L'escala. Vértigo. Per començar, us demostrarem que nosaltres també som graciosos. Què passaria al versió RAC1 si Toni clapés? Pots formular la pregunta que s'entengui o...? Si és que aquests humoristes estrella, quan no teniu un guió al davant. Si Toni clapés, si Toni dormís, ara millor... Faria el programa sol l'Oriol Cruz, pràcticament. Exacte. O no. El Toni clapa. Què? Va, ara parlem de vosaltres. Com us vau conèixer? Bé. Estudiant. Sí. Bueno, estudiant més ell que jo, però... que estudiàvem, però... A la facultat. A la universitat. A la universitat. Vam fer comunicació audiovisual, que era una carrera nova que començava llavors, que no sabíem ben bé... Exacte. Una carrera fàcil. I a partir d'allà tampoc vam tenir molt contacte durant la carrera, allò de sortir molt i això, però va arribar el moment de fer el treball de final de carrera i jo estava penjat i l'Òscar tenia un projecte bastant marcià de fer un fals documental sobre nens llop. I llavors vaig dir, escolta, doncs jo no tinc amb qui fer-ho, si em vols apadrinar, i sí, afortunadament és bona persona i em va apadrinar. No vam acabar fent el projecte dels nens llops perquè implicava anar a Galícia, que ja sabeu que aquestes coses s'han de fer a Galícia o no es fan, de nit i en un bosc. Vam acabar fent un fals documental sobre tràfic d'òrgans a les discoteques. Una cosa molt més divertida que els nens llops. Tant de temps junts no us ha portat a detestar res de l'altre? Detestar no. Detestar és una paraula molt gran per dedicar fills de puta. Jo detesto coses, tio. Bueno, però t'estàs calmant una miqueta. No sigui cas que jo detesti tu també. No detesto, però em sap una miqueta de greu que siguis més alt. Una miqueta. Això està molt bé. M'agradaria que fossis al·lèrgic, també. No sé, que et protegés una mica. Sempre estic... Al·lèrgia crònica. Molt bé. Com la que pateixo jo, diguéssim. No, la teva és mortal, la teva no és crònica, la teva. L'al·lèrgia mortal, no? Però sempre et dius, hosti, per què a mi i no a ell? I no a ell. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, és cert el paral·lelisme que diuen hi ha entre el vostre tipus de relació i la que van mantenir Guardiola i Ibrahimovic? Hòstia, no, aquells es fotien. Nosaltres no ens fotem de res. Vull dir que no ens fotem de pingos. No, cadascú que es foti el que vulgui, ja m'enteneu, Que sou joves, A la parella el que es fot és ell, Jo sí que faig més bondat. Hi ha feeling, sí. Feeling, simbiosi, tot de paraules d'arrel llatina i grega, sí. I amor. I amor brut. Amor brut. En moltes parelles de l'humor ens trobem que un és el guapo i l'altre és l'intel·ligent. En aquest cas no passa, en aquest cas és el més guapo. És el més intel·ligent també, no? Llavors, qui és el lleig? Ell té molt de sexapil, molt elegant, molt cabell... És a dir, on no arriba l'estricta bellesa, els cànons de la classe mitja... Lleig, no? Lleig però amb el cabell llarg i barba. Però divertit. I diu, molt bé, home, divertit, doncs ja està. Raret, no? Sí, aquest noi és raret, molt bé. Sí, que el guapo és ell. No, jo no em considero... Bueno, em considero... Sí, una mica guapo sí que em considero. Sí, perquè si no sortirà aquí el detector de mentides que ens tenim enganxats aquí als mugrons i sortirà fail. El fet que un surti per la tele i l'altre no, ha de fer certa ràbia pel qui no ho fa. No. Això equilibra molt les forces, diguem. Que un surti i l'altre no surt, jo què sé. Passa a les millors parelles, hi ha un que es dedica al banc i l'altre... Tu veus més tranquil. Jo he vist bastant tranquil i m'ho miro tot des de fora, que és una cosa molt interessant. La postura de l'observador, que molt sovint coincideix també amb la postura del loser, del que no ha acabat de triomfar, que li ha faltat una miqueta, un punt. Si consideres que triomfar és sortir per la tele... Per descomptat, a la meva generació triomfar és sortir per la tele i que els teus pares plorin a contraplano. Aquesta és la visió del triomf que tenim nosaltres. A veure, vosaltres sempre esteu hi-hi, ho-ho, però al matí quan us lleveu ja aneu amb aquesta gracieta i aquest donet? O sou imbècils, com ho som la majoria de les persones? Imbècil. O sigui, nosaltres som graciosos treballant, però perquè ens paguen. De fet, nosaltres ara estem sent simpàtics perquè hi ha una càmera aquí enmig, si no us tancaríem la cara. Sí, una càmera i calent. Que ets de Vilanova, doncs de Vilanova, del Garraf, molt bé el Garraf, molts xinos aquells. Fer humor i opinar és compatible? L'humor és un estat d'opinió. Ara m'has no?
Anava a dir un estat moral una mica per acabar de reblar, però és útil. Parlem de la competència. En qui us inspireu per fer els personatges? Per exemple, Justo Molinero. Us l'ha inspirat algú? Mira, Justo és l'únic que no està inspirat en ningú. Mira, justament. Has anat a escollir el que no està inspirat en ningú. I Jean-Paul Desgrava, per exemple, està inspirat... Tu tenies un amic d'infantesa que jugava a futbol. És una mica... Sí, és una cosa complicada que no hauríem d'explicar. No l'expliquis. Mohamed Jordi? Mohamed Jordi... També hauria de ser algun amic d'infantesa teu. Un amic d'infantesa. A Terrassa, Can Anglada. Sí, Angelines, suposo... Angelines, aquí, des de una la barreja família. de ma mare, tietes, iaies, mares d'amics... No els hem creat del no-res perquè no som Déu. Déu és l'únic que pot crear del no-res. M'agrada molt aquest silenci. On es troben els millors pinatells? A la Fageda d'en Jordà. És correcte? Suposo que no, no? No ho sé. El Pinatell... Sí, jo... El bolets ets tu, no? Però no tinc ni idea. Jo llegeixo uns guions que a mi em passen. Ara mateix, quin és el vostre somni? Que s'acabi aquesta entrevista. Sí, estic desitjant que s'acabi i anar a dinar. Nadina sempre em recorda a la tonteria, però... Humor intel·ligent, no? Nadina. Voldríeu una Catalunya independent? Quan? I que contestes amb una altra pregunta. No m'ha dit si puc contestar o no puc contestar amb una altra pregunta. Estaria bé provar-ho, a veure què tal. Sí. Un consell professional a Hulk Hogan. Que segueixi viu, no? Pel que es veu, diguem que jo crec que aquest consell li pot anar bé. I've tried to keep an open mind, man. Es podria fer un implant de cabell. Sí, un implant. Sempre amb aquell mocador, tothom sabíem que era calp, aquest home. Padre nuestro que estás en el cielo, Padre nuestro. I el pare Joni. El pare Joni que es rapés, o sigui, al contrari, que es rapés i es fotés un mocador al cap a l'hora de fer missa, que seria una imatge doncs, que no tenim d'un cap allà. Per quan preveieu el pare Joni al film musical? Per mai. Mai. Què coneixeu del Garraf? Home, escolta, del Garraf, la parada de metro. Parada del metro, Garraf. Sí, El tren, a la Renfe. Quatre, sí. A la casa aquella del Gaudí, que ja que vas per la via, passes i veus una casa que dius, però què collons és això? No? Els monjos que canten. Cosetània, antic Cosetània. A Sitges, les platges, el festival. L'Esteve Molero. Esteve Molero, El trompetista Sant Pere de Ribes, de Ribes. Alfons Arús, les botigues del Garraf, el xiringuito Les botigues són del de Garraf. Sitges. Les botigues de Sitges. I les botigues per anar a comprar. Ribarroges. Ribarroges. La Carpa Juanita, El el Cel Cia. Sí, sí. Gerard Romero. O ens atureu o sabem moltes coses. Som com el Google Earth, La pregunta que humanitza. Quan aneu a pixar, què feu amb l'última gota? Espereu que caigui o us la guardeu als calçotets? Mira, anem a pixar. Quina és la vostra relació amb Manel Fuentes després de la separació? Home, el Manel, bàsicament, Ara aquí tot són paraules de... necessitaríem 4 o 5 entrevistes i totes així com de 4 hores cadascuna per acabar de contestar. Això és la bateria? Per acabar, com heu vist la nostra autòpsia? Jo ho veig un punt, bueno, per no dir molt fluixa, bastant fluixa. Bastant bé, volies dir. No, fluixa. Jo l'he vist molt bé. Com a entrevista surt una merda. Això ho posareu després? Sí, és clar, i no oblideu que encara no us hem pagat. Ho repetim? Sí. Val, repetim-ho, sí. L'entrevista, molt bé, molt bé. Des de la primera pregunta, que no l'hem entès, fins al final, que ha sigut, doncs, escolta, llàstima que s'acabés la bateria, que també ha sigut curiós, perquè s'acaba la bateria i ara n'hi ha, per fer la valoració posterior, no? És que sempre ens guardem un parell de piles per assegurar-nos que ens tiren floretes al final, tot i que no estem segurs que aquest hagi estat el cas. Ara bé, el cas és que ho hem de deixar aquí. Així que moltes gràcies, Andreus. Vull dir, Oriols. Òscars.